Villancicos. Les elevades temperatures d'aquest Nadal han propiciat la massiva participació en actes populars com els Villancicos de Morella, que van comptar amb desenes de famílies per cantar i seguir la música de la Mestre Candel des de l'església Arciprestal fins als carrers del poble. Llibre de Sant Antoni. La Sala de Justícia de l'Ajuntament de Morella ha albergat la presentació del llibre La Festa de Sant Antoni, que arriba de la mà dels majorals de 2023. Aquesta publicació és una reedició de la qual ja es va fer l'any 2002, que va ser el darrer any que els membres de la Mestre Candel es van encarregar d'organitzar Sant Antoni. Cartells de l'anunci. Ja estan exposats els 21 cartells que han participat este 2022 en el concurs que cada any es convoca per escollir la imatge que ha de representar l'anunci del sexenni. En la mostra podem veure el cartell que representarà l'anunci del 55 sexenni, Papers d'il·lusió del morellà Miguel Ángel Troncho. Visita especial. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha visitat este dilluns la residència de majors Sant Joan Baptista de Morella. Allí ha pogut saludar i desitjar un bon Nadal als 68 residents amb què compta actualment la residència de Morella i ha mantingut una reunió amb els responsables del centre que, recordem, tot i que és de la Generalitat Valenciana, és gestionat per les Germanes de la Consolació. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 27 de desembre. Comencem. Les elevadíssimes i anòmales temperatures d'aquest Nadal seran recordades per tots els registres meteorològics. En els nostres pobles s'ha arribat fins als 23,5 graus, concretament a Morella, on s'arribava a aquesta temperatura els dies 23 i 24. Aquestes negatives dades que faran florir els camps abans d'hora han propiciat, per altra banda, una participació massiva en actes com els Villancicos de Morella, que van comptar amb moltes famílies seguint la música de la Mestre Candel, que fins i tot va estrenar una nadala. L'eixida dels Villancicos a Morella el 24 de desembre a la vesprada sempre és un moment especial per a molts morellans i morellanes. Bienvenido a nuestros valles, pastores venid, adoremos-le también, o algunes més forànies, com el 25 de desembre o Blanca Navidad, tornaven a ressonar pels carrers de Morella un any més. I ho feien d'una manera més especial que mai, ja que en els darrers dos anys la pandèmia del coronavirus impedia que la gent anara en la Mestre Candel desfilant pels carrers. El Nadal del 2020, el grup de música es dividia perquè cada un poguera escoltar la música des de la seva casa, no confinats però pràcticament, i en 2021 la situació obligava a demanar a la gent que no acompanyara els músics pels carrers. Enguany, les ganes s'unien a les elevades i anòmales temperatures per esta època de l'any, el que feia que el placer de l'església es plenara de gent per escoltar «Bienvenido a nuestros valles». D'ahí començava el recorregut habitual amb més calma que normalment pel carrer Padre Ramon Querol fins al Trinquet, en carrers estrets on no cabia tota la gent que va acudir a la cita. A més, també hi havia una novetat que anirà calant en els anys com han anat fent la resta de Nadales tradicionals morellanes. Es tractava d'una de nova escrita i composada pel director de la Mestre Candel, Toni Ortí. A més, és de les poques que es canta en valencià i que parla del Nadal a Morella. Tant davant de la Casa del Músic com a la placeta de l'Ajuntament van tocar El Nadal celebrem de Toni Ortí.
Així, els músics i veïns de Morella arrencaven el Nadal al poble, que acabarà el dia de Sant Julià. L'associació musical Mestre Candel estava ben ocupada aquests dies quan es va arrimar la festa de Sant Antoni, de la qual enguany són majorals. El dissabte presentaven a les sales gòtiques la reedició del llibre La festa de Sant Antoni, que compta amb material afegit, il·lustracions i fotografies noves i estarà a disposició de tots els morellans. La sala del Justícia de l'Ajuntament de Morella ha albergat la presentació del llibre La festa de Sant Antoni, que arriba de la mà dels majorals de 2023. Aquesta publicació és una reedició de la que ja es va fer l'any 2002, que va ser el darrer en el que els membres de la Mestre Candel es van encarregar d'organitzar Sant Antoni. Així, aquest rellançament arriba amb novetats, entre els quals destaquen l'ampliació del material didàctic i una edició més visual, aportant un gran nombre de fotografies i il·lustracions. El que han fet enguany és fer una reedició del llibre que van fer de la festa de Sant Antoni de l'any que vam ser anteriorment la banda. El que han fet ha sigut ampliar-lo, fer-lo més visual en il·lustracions que ens ha fet Clara Milian i en moltes fotografies, que sigui més visual, ampliant un poquet la informació, corregint alguna cosa i introduint música, partitures que també faltaven a l'altre llibre. La presentació que ha omplit la sala de Justícia ha donat un gran protagonisme a la música com no podria ser d'altra manera. Per a completar aquesta publicació s'ha demanat ajuda i materials a antics majorals i gent del poble, tant per ampliar els inclosos en el llibre com per recopilar fotografies. Hi ha que agrair que la gent, quan li quirdes per la veritat, que sempre se te facilite les coses, per exemple Julià Pastor, que ens ha ajudat, i després majorals dels anys anteriors que es quirdaves i en seguida te facilitaven fotografies, i la veritat que agraeix a tot. També s'ha comptat amb il·lustracions de l'artista morellana Clara Milian per a sumar-les al material visual del llibre. Han volgut també, com, al fer-ho més visual, el que han volgut és fer introduir també, com teníem així a Clara, que ella, pues, la veritat, que dibuixa molt bé, pues, hem realitzat una sèrie d'il·lustracions per fer més visual el llibre en cada una de les seccions que han fet. El llibre es donarà com a regal de la capte. Una vegada els majorals comencen a passar per les cases a demanar la voluntat dels veïns per a costejar la festa. I el que és este llibre l'han fet per la capte de Sant Antoni, que passarem esta setmana que ve i es començarem a passar a la capte i és perquè la gent ens dona la voluntat. Més que res també dir que és un llibre que ens ha donat bastanta faena, que és una cosa que té prou de contingut i que la veritat que la gent que ho sàpiga valorar un poquet. Morella tornarà a celebrar Sant Antoni per primera vegada en 2 anys, després de les cancel·lacions que es van patir a causa de la pandèmia de la Covid-19. Des d'aquest cap de setmana i fins al 29 de gener ja es poden veure exposats els cartells de l'anunci del 55 sexenni a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella. L'exposició està formada pels 21 cartells presentats al concurs que any rere any es convoca per escollir la imatge que ha de representar a l'anunci del sexenni.
Ja estan exposats els cartells que han participat este 2022 en el concurs que cada any es convoca per escollir la imatge que ha de representar l'anunci del sexenni. En la mostra podem veure el cartell que representarà l'anunci del 55è sexenni Papers d'il·lusió del morellà Miguel Ángel Troncho. També trobem el cartell L'anunci del sexenni fa Morella de Rubén Planas, el qual ha estat escollit com el millor cartell d'un artista morellà. Així com els dos cartells que van presentar l'alumnat d'Elies Els Ports, un d'ells, Bosc d'il·lusions, de Carla Segura, que va ser guardonat com el millor cartell fet per l'alumnat de l'Institut, i els 31 del CEIP Mare de Déu de Vallibana, entre els quals es troba Morella reciclada, fet pels alumnes de 6è de primària i escollit com el millor en la categoria d'alumnat de primària. No, tots els anys, després de fer el concurs de cartells, solem exposar tots els cartells a les sales perquè la gent pues, pugui veure també no, els cartells que participen en el concurs, pues, tots els guanyadors i a part tots els que havien participat. A una sala tenim tots els cartells de la categoria general i a l'altra sala tenim tots els cartells que hi havia de l'institut i del col·legi. L'exposició estarà oberta al públic fins al pròxim 29 de gener perquè tothom puga veure les diferents obres que s'han presentat per aquesta edició, inclosa la imatge que representarà el pròxim anunci. I bueno, estarà obert aquestes festes i hasta finals de gener estarà oberta l'exposició. En caps de setmana estaran obertes així les sales, sinó que tota la gent que vulgui veure pues, els cartells que s'havien presentat al concurs no? I pues, la gent ja valorarà no? Si a alguns els agraden més que els que han guanyat o menys. Entonces estarà això, estarà obert i se poden passar per així per les sales de l'Ajuntament i veure tots els cartells que hi ha. La regidora de Cultura i Festes, Rocío Querol, explicava que una de les coses que fa més interessants la mostra és la manera que té cada artista de veure el sexenni i en especial l'anunci i com ho han plasmat en el seu cartell. N'hi ha de tot, no? Perquè hi ha estils molt diferents, hi ha gent que s'ha centrat més a lo millor en el que és el sexenni que en l'anunci, però bueno, bàsicament tots, al final el confeti no és el gran protagonista de l'anunci i ja pràcticament tots els cartells està representat eixe confeti que és lo fundamental, lo més protagonista de l'anunci. La regidora de Cultura recordava també que l'anunci serà el diumenge 27 d'agost i convidava a tothom a participar en aquesta gran festa que, com bé diu el seu nom, anuncia l'arribada d'un nou any sexenal a Morella amb el pregó. Una gran festa que inundarà la capital dels ports un any més de disfresses amb la participació d'unes 40 carrosses i on es llançaran més de 60 tones de paper de colors. La rondalla de Morella va donar la benvinguda al Nadal al Teatre Municipal amb el seu tradicional concert en el que repassen Nadales conegudes per tots i algunes més locals. Un nombrós públic es va donar cita al Teatre Municipal de Morella per a presenciar el concert de Nadal de la rondalla, una actuació que ja és tota una tradició del calendari d'activitats de les festes. Aquest concert es realitza per a donar la benvinguda a les festes de Nadal i congrega molta gent que ja ho té com una tradició dels dies previs a les celebracions. No, per a nosaltres el que fa d'especial és pues això, el principi del Nadal, l'ajuntamos tots, tots els veïns i veïnes de Morella que tenen el gust d'acompanyar-nos, que sempre solen ser molt agraïts i venen bastant, com avui hem estat molt ben acompanyats. Entonces, pues, per a nosaltres no és cap esforç, és una part més que preparem per després del concert de l'otoño i que la veritat, molt agraïts per l'assistència i per el suport dels morellans i morellanes. Així, el repertori inclòs principalment Nadales, des d'aquelles més conegudes, passant als que representen més la tradició local. Les Nadales de Morella, per supost, que són el que toquem cap al final, perquè ells són nostres, i entonces, bueno, nostres del poble, perquè són diferents autors, i després han preparat la d'Estes Fideles, Cançó de Bressol, el tamborilero,
Els Àngels de la Glòria, que és una nova d'enguany, és una popular francesa, el cant de la nit de Nadal, els Infantillos, els Doce van tocant, el Mundo Feliz, en un portal, i ja venen pues, la part que a nosaltres ens agrada molt, pues, en un portal, Pastores venir, l'estrella nos guiarà, venir Pastorcillos, ahí sempre estem en els Pastorcillos una mica a veure quina peça mos toque, adorlemos-le, bienvenido a nuestros valles, i com els últims anys toquem la marxa Radesky. Entonces, pues és una mica, intentem introduir la primera part coses novedoses i la segona part pues, ja el que normalment solen tocar tots els anys, sobretot perquè se van deprenent i la gent jove també els va deprenent, els villancicos que són de la zona i sobretot pues, mantindre l'espíritu de recuperació de totes les peces que tenim. Aquesta ha sigut la darrera actuació de la rondalla en 2022, l'any del seu 30è aniversari, una fita de la qual els membres arriben amb la satisfacció per l'aconseguit, però també demanen relleus perquè la rondalla pugui tenir futur. Complíem 30 anys, que sempre la gent anava tocant anterior a això i cada un estava en unes coses, en la dansa, en moltes coses, però realment pues la rondalla està molt satisfeta del desenvolupament que ha tingut durant aquests anys. Sempre tenim una preocupació i és la preocupació de que no se'ns incorporen gent jove. Sí que ara enguany podem donar les gràcies a dos nous companys que formaran part de la rondalla a partir d'ara. És la seva primera actuació, es volem introduir suavement perquè no se mos assusten i la veritat que pensem que mos encantaria molt que la gent de mitjana edat, d'edat adulta, que sap tocar una miqueta la bandúrria o la guitarra, que no fa falta que sàpiguen solfeo, sinó que els agrade, perquè tenim grans professionals, tenim tres persones que tenen la carrera de música dins de la rondalla i que ells estarien encantats en ajudar-los i que moltes vegades pues, pensen la gent jove té moltes coses que fer, està la banda, està la batucada, està en els gaiteros, i n'hi ha, diguem, una franja d'edat ahí que han fet música i que se podrien incorporar com se feia antigament, que s'agarraven unes guitarres i les bandúrries i se feien els bureos i s'anava a tocar pels masos o en un placet o en un cantó i se feia la música, les albaes, en fi, tot el que n'hi hagués costuma en la zona. Claro, si no se mos va incorporant gent, nosaltres mos anem fent grans i això pues, no mos agradaria que se perguere perquè la veritat pues, és vida pa les costums d'un poble. Per al 2023 el grup ja prepara les actuacions que portarà a terme, que inclouran les dates habituals i també alguna sorpresa. Mira, justament antes de començar de fer l'actuació d'esta tarda, han fet l'assemblea general perquè ara és una fecha que coincidim tots per l'actuació i que estem a final d'any. I sí, ja tenim diverses propostes i prepararem el concert de primavera i també tot el que tenim contratat en l'Ajuntament, Sant Antoni, per supost, que és la primera data que tenim en guany en la banda, que ens han demanat el poder participar com se feia antigament, en clarinets i en instruments tant de rondalla com de la banda, i ens fa moltíssima il·lusió i els agraïm profundament que ens feien un huequet en aquestes fetges que sempre el divendres de Sant Antoni, tant si han hagut majorals com si no, la rondalla està sempre ahí. I després hi ha una programació, pues en principi avui concretarem una missa a la Todolella, el concert de primavera, després tots els d'estius i la rondalla no para i ens agrada canviar de repertori perquè tenim gent molt fidel que ve a totes les actuacions i entonces no volen que se mos cansen, volen sempre traure alguna cançoneta nova que els seguís que atrapant, no? I que seguís que venint acompanyant-nos. La rondalla va donar la benvinguda al Nadal amb el seu tradicional concert. El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha visitat este dilluns la residència de majors Sant Joan Baptista de Morella. El president, acompanyat per l'alcalde Ramsès Ripollès, ha mantingut una reunió amb els responsables del centre i ha pogut desitjar un bon Nadal als residents.
El president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, ha visitat este dilluns la residència de Major Sant Joan Baptista de Morella. Acompanyat per l'alcalde Ramsès Ripollès, Puig ha pogut saludar i desitjar un bon Nadal als 68 residents amb què compta actualment la residència de Morella. I ha mantingut una reunió amb els responsables del centre que, recordem, tot i que és de la Generalitat Valenciana, està gestionat per les Germanes de la Consolació. Durant la visita, el president ha atès als mitjans de comunicació que han preguntat sobre les ajudes davant la inflació i la bonificació de 20 cèntims en el combustible, que en principi es continuarà aplicant a les famílies amb menys recursos i més vulnerables. Yo creo que lo que tenemos es que alinear siempre las medidas en función del interés general y lo que dicen los organismos internacionales, europeos también, es que hay que continuar ayudando a aquellas clases, a aquellas familias, a aquellas rentas que en definitiva tienen más problemas, más dificultades. Todo lo que son acciones más lineales que afectan a todos, pues no son precisamente aquellas que en estos momentos, desde una perspectiva de una cirugía más acertada, se deben producir. Por tanto, lo que sí que hay que mantener en cualquier caso es el apoyo a las familias con menos recursos y a las clases medias. Es fundamental, se tiene que mantener todo tipo de ayudas, todo aquello que tiene que ver con lo que se ha hecho desde el punto de vista del transporte muy específicamente. En este caso la Generalitat Valenciana también ya hemos anunciado que durante el año que viene, hasta el mes de julio como mínimo, está garantizado que todos los menores de 30 años van a tener todo el transporte gratuito de la Generalitat para cualquier desplazamiento. Y también continuaremos manteniendo las reducciones que llegan hasta el más del 80% para el resto de las personas. Por tanto, tenemos además que continuar con la bajada de tasas, intentando mantener en estos momentos el apoyo mientras dure la alta inflación que vivimos aún en este momento. Respecte a la reforma del sistema de finançament, Puig ha insistit en la necessitat d'arribar a un acord. La qüestió del finançament és una qüestió estructural que en aquests moments veiem com és necessari, és absolutament necessari, és absolutament imprescindible l'acord. I té que molt a veure en aquesta situació. Només es desbloquejarà l'assumpte del finançament si hi ha una visió diferent en Espanya respecte a el que ha de ser la coexistència política, perquè si no va ser impossible. Si en aquests moments no és possible ni arribar a un acord en el compliment constitucional per a renovar el Consell del Poder Judicial, que és una qüestió que exigeix la Constitució i que posa unes lleis determinades, imagina't vostè en el finançament, que porta bloquejat des de l'any 14. No és una qüestió només del govern, és de govern, d'oposició, de grups polítics, dels territoris, i hi ha que fer-ho perquè és imprescindible per garantir la igualtat, i la igualtat és irrenunciable. Des de la nostra perspectiva estem, com sempre, cohesionant la societat valenciana i en aquest moment s'ha aconseguit una altíssima cohesió entre la societat valenciana per tal d'exigir el finançament just, al mateix temps continuant insistint i hem d'insistir des de la política, des de la societat civil, per tal de que se posen d'acord els grups polítics per tal de fer possible el que diu la Constitució, que tots els ciutadans han de ser iguals. Però mentrestant, la Generalitat ha continuat treballant en la convergència real de despesa per habitant en Espanya. I vam partir l'any 15 d'una situació d'una gran inferioritat i en aquests moments ja estem superant el que és la despesa, la inversió per habitant, aunque això sigui a costa de vegades de l'augment del deute. Però aquest deute és un deute que ha de residenciar-se en l'Estat per garantir la igualtat. I per tant, més pront que tard, aquest deute, l'Estat espanyol, és el que té que assumir el seu cost. El president també valorava el missatge del rei destacant la importància de la cohesió social, unitat i respecte a les institucions. Deia que cal fomentar una societat de respecte i la convivència. La música també ha estat molt present aquests dies, sobretot les Nadales, conegudes popularment com a villancicos. A Vilafranca, per exemple, divendres al vespre el grup Dolces Cançons oferia el tradicional concert de Nadal fent un repàs de les Nadales més conegudes. A més, ho feia amb la participació d'uns cantadors i cantadores molt especials. La sala de teatre Carles Pons de Vilafranca s'omplia de gom a gom per a gaudir de la música de Dolces Cançons. El grup local deixava de banda el seu repertori habitual per oferir una actuació el més nadalenca possible i així desitjar unes bones festes a tot el poble. Així el públic assistent va gaudir d'una bonica vesprada de Nadales en les que menuts van ser els grans protagonistes. Nadal.
La bústia dels Reis d'Orient ja es troba instal·lada a l'entrada de l'Ajuntament de Morella. En aquest punt, els xiquets i xiquetes de Morella ja poden tirar les seues cartes demanant als Reixos allò que desitgen. Aquesta bústia estarà instal·lada en aquest punt fins al dia 4 de gener, quan passarà el patge reial a buscar-les en l'habitual cavalcada que eixirà a partir de les 7 de la vesprada des del portal de Sant Miquel. Des d'allí recorrerà el carrer principal de Morella anunciant l'arribada dels Reixos el dia següent. Enguany, ja sí, tirant caramels i sense cap impediment. Calor, molta calor, és el que ha fet durant els darrers dies en el que ha sigut el Nadal més càlid de la història. Estem a punt de tancar el que també serà l'any més càlid de la història en temperatures que no són bon temps. I nosaltres acabem així, però ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que es noteja als ports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Dimarts de respir en les temperatures que baixaran una mica respecte als dies de Nadal, quan han estat elevadíssimes per a aquesta època de l'any, arribant a observatoris com el de Morella fins als 23,5 graus en els dies 23 i 24 de desembre. Ja van baixar un poc aquest dilluns, dia de Nadalet, quan les màximes es van quedar amb la més alta a Sorita amb 19,6 graus i la menys alta que fou a Castellfort amb 14,8. Pel que fa a les mínimes, la matinada de dilluns o dimarts ha presentat gelades. La més baixa ha estat a la vora del riu, a Sorita, amb menys 1,9 graus, i la més alta ha estat a Olocau, que no ha baixat dels 8,9 graus en tota la nit. Aquest dimecres les temperatures seran similars a avui, amb predomini total del sol i màximes al voltant dels 15 graus i gelades als rius a primeres hores. Canviaria el temps el dijous amb el núvol i precipitacions dèbils amb uns 3 graus menys de màxima, però seguint amb dies molt més càlids de l'habitual per estar a punt de tancar el mes de desembre i l'any 2022.